Molt bé, doncs, benvinguts i em sembla que pot començar la Maria a introduir-nos l'acte. Hola, moltes gràcies, Elga. Em sentiu bé? Sí, no? Funciona tot? Perfecte. Doncs bé, jo parlaré ara uns minuts, molt poc, com a presidenta de la Cercle i bé, primer donar-vos les gràcies per connectar-vos un divendres de vesprada que a l'estiu, amb la calor que fa, i tots cansadíssims, totes cansadíssimes. Però bé, moltes gràcies per connectar-vos, per compartir aquesta presentació. No cal ni dir que estem de festa avui perquè presentem un projecte, la Didacteca.cat, que és un projecte on s'ha treballat moltíssim, tant des del projecte Lletra com des de la Cercle, en els últims mesos, de manera molt intensa, compartint moltíssimes idees, s'ha fet moltíssima feina, que ara us explicaran molt millor que jo, i la veritat és que és una alegria perquè és un projecte que ara presentem, però que ja té un temps, si més no, en el cap de moltes persones, no? Quan es va crear la Cercle, aquesta idea de trobar un espai, encara no tenia nom, encara no, era una idea que teníem, no? De trobar, de crear un espai on poder compartir realment materials didàctics amb companys, amb companyes dedicats a l'ensenyament del català com a llengua estrangera, com a llengua d'ús, com a llengua addicional, tant a dins del territori com a l'exterior, etc. Era un espai que no existia aleshores i que ens ha impulsat molt. Li hem pegat moltes voltes per veure com ho podríem fer, perquè és crear una mica una cosa del no res, entre cometes, no? Mirant com ho feien altres llengües, què funcionava i què no. I bé, es va donar l'alegria també del diàleg amb el projecte Lletra, ara en parlaran, i finalment, després ja dic de moltíssima feina, doncs podem presentar aquest projecte que impulsem des de Lletra i des de Cercle, però que ja és de tothom i que està a disposició perquè per això l'hem creat, per posar-lo a disposició, no? Per tant, moltíssimes gràcies a les persones que han fet aquesta presentació possible i al projecte que ara presentarem. I res, que una festa, una alegria i esperem que us agradi molt i que ho trobeu útil, sobretot. Gràcies, Elga. Molt bé, moltes gràcies, Maria. Doncs ara explicarem una mica com va sortir, és a dir, d'on va venir la idea de crear una didacteca i doncs què calia fer per aconseguir-ho també i quins tipus de materials hi podem trobar, com hi podeu col·laborar, etc. Llavors, amb la Joana Álvarez hem preparat una petita mini presentació, vull dir, no volem allargar-nos perquè pensem que és això, és un acte de presentació bàsicament és donar a conèixer una pàgina web que després us heu de fer vostra, no? Però perquè tingueu una miqueta una idea de què és exactament aquesta didacteca. Doncs ara em sembla que si comparteixo pantalla, tothom ho veu bé, això. A veure. Molt bé. Doncs, a veure, d'on ve, en primer lloc, hem de plantejar d'on ve aquesta idea d'una didacteca. Quan es va crear Cercle, com ha dit la Maria, és una de les idees, és potser fins i tot una de les coses que primer van aparèixer en la configuració de la Societat d'Ensenyament i Recerca del català com a llengua estrangera, perquè precisament és una societat d'ensenyament. Llavors, d'una banda, teníem la necessitat de crear una comunitat de docents per compartir bones pràctiques, experiències, inquietuds que tinguéssim, però també volíem crear activitats de formació. A part, hem anat també donant a conèixer materials didàctics publicats, aquí l'Albert Vilagrassa, per exemple, ens ho ha facilitat, també, etc. Però també volíem aconseguir posar a l'abast de tothom materials didàctics inèdits, és a dir, que haguéssim anat creant aquesta mateixa xarxa de professors que haguessin donat bons resultats
a l'aula, és a dir, coses que a nosaltres ens haguessin funcionat o que a altra gent fins i tot d'altres àmbits ens haguessin funcionat, doncs posar-les a l'abast de tothom perquè, per exemple, professors novells o per exemple, gent que necessita treballar una cosa concreta i no té idees o no té temps o el que sigui, doncs pugui trobar aquests materials o idees. És a dir, hi havia un cert buit en català en aquest sentit i volíem omplir-lo. De fet, fins en aquell moment que nosaltres sapiguem, en català hi havia pàgines i llocs web en què podíem trobar recursos educatius, però o bé estan adreçats a un sector específic del CLE, per exemple, per alumnat del Consorci per a la Normalització Lingüística o per alumnat de certificats concrets, o bé no permetien una col·laboració oberta, diríem, com la que permetien plataformes didàctiques existents en altres llengües. En aquest cas, per exemple, vam veure de l'espanyol, del francès, seria un exemple del Todo L, no? És a dir, eren coses més unilaterals, unidireccionals. Llavors, amb didacteca.cat el que volem precisament és això, proporcionar una plataforma col·laborativa en què no siguem només els membres de cercle que anem allà enviant material, sinó que tothom formi part de cercle o no, pugui trobar i compartir materials didàctics de tot tipus, sempre que, òbviament, estiguin relacionats amb l'aprenentatge de la llengua catalana com a llengua estrangera, segona llengua o llengua addicional. No seria, per exemple, objecte de la didacteca, materials de llengua de català com a llengua primera. D'això ja hi ha potser altres recursos. Això ja és el que he explicat. Llavors, què calia fer per aconseguir-ho? Doncs, bàsicament, necessitàvem, primer, docents interessats o disposats a col·laborar-hi. És el que he dit. Des del principi ja vam incorporar, de fet, i per això, ja des de la primera versió de la pàgina web, i Eric, corregeix-me si m'equivoco, ja vam incorporar una pestanya dintre de la pàgina web de Cercle que es deia Didacteca, titulada Didacteca, amb un formulari que s'assembla bastant, és una mena de versió del que ara trobareu a didacteca.cat i en què volíem que la gent hi anés enviant materials. Però, evidentment, no era una cosa atractiva, no tenia la plataforma que veureu ara que té darrere i, per tant, no cridava tant. Però, bàsicament, primer volíem això, docents disposats a col·laborar-hi. I alhora necessitàvem també, i perdoneu que aquí hi ha un error i diu organitzar-ho, però necessitàvem membres, a part d'aquests docents, que el enviessin aquests docents, necessitàvem gestionar-ho d'alguna manera. Llavors necessitàvem membres de cercle que volguessin organitzar una mica tot, d'una banda seleccionar mínimament i de l'altra organitzar tots aquests materials. Llavors, en aquest sentit, vam crear un grup dintre de Cercle. Sabeu que a Cercle hi ha un grup que s'encarrega de formació. Cada vegada, si en sou socis, cada vegada us anem enviant, si voleu formar part d'un grup, hi ha un grup que s'encarrega de formació, un altre del web, un altre de la revista, un altre de comunicació, etc. I vam crear un grup de didacteca que no només som la Maria i jo o els que parlarem avui, sinó que també hi ha la Joana Álvarez, que és la vocal de Didacteca, i el Josep Maria Baldaquí, que també és aquí, l'Alba Girons, l'Helena Pujol, que després també parlarà, la Jordina Sala, l'Anna Tudela, que també parlarà, i també ens ha ajudat molt l'Eric Viladric, que tot i que en teoria és l'encarregat de web, pobre, també l'hem emmerdat una miqueta amb això de Cercle. Evidentment, també tots els membres de la Junta de Cercle. Aleshores, un cop vam tenir més o menys una trentena de propostes, és a dir, teníem aquests docents que ja van començar a col·laborar-hi, entre ells nosaltres, i ja teníem el grup més o menys format, calia trobar un sistema per, diríem, organitzar totes aquestes activitats o tots aquests materials, categoritzar-los, ordenar-los i fer que bàsicament fossin fàcils de consultar, és a dir, que fossin accessibles i que hi hagués una base de dades darrere que permetés fer cerques per etiquetes, per nivells, per fenòmens gramaticals que es vulguin treballar, per lèxic, etc. Llavors, aquí és on va entrar en joc la UOC. Diríem que ens vam trobar perquè realment nosaltres els buscàvem i
i ells d'alguna manera també ens buscaven. Vull dir que vam trobar aquesta institució que va confiar en Cercle, se'n va fer des de l'inici soci protector i que, a més, compta amb una llarga experiència en la docència en línia, en la creació de recursos prou innovadors relacionats amb el coneixement obert i, d'alguna manera, vam trobar aquesta col·laboració, vam acordar posar en funcionament conjuntament aquesta iniciativa per dissenyar, i el disseny de la qual s'ha anat bàsicament a càrrec de la UOC, per posar en marxa aquesta plataforma que després us explicarà en més detall la Teresa Ferris, que és qui ha estat més al capdavant d'això. Aleshores, quins materials podem enviar o podem trobar a la didacteca? Doncs, bàsicament, qualsevol tipus de proposta didàctica original, és a dir, relacionada amb català com a llengua estrangera, català com a llengua addicional o català com a segona llengua. Per què fem èmfasi en això d'original? Perquè vull dir que no podem penjar fotocòpies de llibres, és a dir, no voldrem materials que continguin coses reciclades sense reconèixer drets d'autor, és a dir, que violin qualsevol tipus de dret d'autor o propietat intel·lectual. De qualsevol nivell educatiu, de qualsevol també nivell lingüístic, diríem, des de l'A1 o fins i tot A0 del MEC fins al C2, Novice Superior de l'ACTFL, és a dir, de qualsevol nivell lingüístic, que també tingui qualsevol contingut lèxic, gramatical, fonètico-fonològic, ortogràfic, pragmàtic, discursiu o sociocultural, és a dir, no cal que siguin unitats didàctiques completes, sinó que també poden ser activitats focalitzades en elements concrets. També admetem materials en diversos suports, que això també ho explicarà una mica l'Eric Viladric, però admetem tant materials en paper, PDFs, com recursos audiovisuals, com també altres plataformes tipus H5P, que treballi qualsevol destresa comunicativa i també de qualsevol durada. I això és important perquè no volem espantar la gent, això que deia, no cal que pengem propostes rodones i completes. Vull dir, és un repositori, com dèiem, obert. Aleshores, com podem col·laborar-hi? No m'allargaré gaire més, però ara mateix la forma de... Fins ara el que teníem era bàsicament aquell formulari penjat allà al web de Cercle i ara ha canviat una mica. El que haurem de fer és molt senzill. Si canvio de pestanya, ho veieu? Sí, no? Molt bé. Aquí tenim el recurs que després s'ha de presentar. Això serà Didacteca, no? Aleshores, per col·laborar-hi podem clicar aquí o directament aquí dalt, a la pestanya Col·labora-hi, i ens hauria de sortir un formulari. A mi ara aquí no em surt perquè estic fent servir Safari, sempre faig servir Safari per defecte, llavors amb el navegador Safari no surt, però amb un altre navegador sí que us sortiria. Aleshores, ens sortirà aquest formulari d'aquí, que si anem també a Cercle, al web de Cercle, també podem trobar que hi hem enllaçat també el formulari. I aleshores és molt senzill, només cal emplenar aquest formulari. Hem de posar qui som, una adreça electrònica de contacte, també si voleu que aparegui la vostra adreça electrònica al web de la Didacteca, perquè en el moment en què envieu un material se us afegirà, se us crearà un perfil de Didacteca com a autors, perquè després la gent pugui buscar propostes d'aquell autor, aleshores heu de donar permís si després voleu que algú us contacti. Després també, si voleu que hi hagi una foto, també la podeu compartir, i la institució, per facilitar, en el cas que vulgueu que us localitzin o que sapigueu, si no, també podeu deixar aquesta casella en blanc. Aleshores, hem de posar un títol a la proposta, que pot ser un títol mínim per poder-la identificar, els nivells pels quals l'hem pensada. Nosaltres aquí hem posat els nivells del marc europeu, però si algú ho ha pensat per altres nivells, també ho pot posar
com a etiquetes individuals i així apareixerà al cercador. La durada, en hores i minuts, perquè així podem unificar-ho. És a dir, clar, un diria, una sessió. Sí, però una sessió exactament quan és, no? Llavors, si és una sessió nostra i la nostra sessió dura 50 minuts, doncs posem 50 minuts. Si dura una hora i mitja, doncs 1 hora 30 minuts, no? Perquè així tenim més o menys clar quan dura cada cosa. Els objectius, que poden ser mínims, redactats en infinitiu, això és per facilitar després la cerca, i després veieu aquí un conjunt de caselles opcionals. És a dir, aquí tot això és optatiu, per tant, si voleu emplenar, ho empleneu, si no, no. Ho dic perquè no volem que això espanti la gent i digui, ai, ara he de començar a pensar molt. És a dir, realment el que sí que hem de pensar és el títol, el nostre nom, això no cal pensar-ho, el títol, el nivell, la durada i uns mínims objectius. I si volem també posar-hi, per facilitar la cerca i perquè estigui més ben categoritzat, continguts gramaticals, lèxics, socioculturals, fonètico-fonològics, ortogràfics, discursius o altre tipus de continguts. Després també hem de pensar quines habilitats treballem, que poden ser qualsevol d'aquestes o, si n'hi ha una altra, doncs una altra. Un context educatiu, podeu marcar-ne un o podeu marcar-los tots, com el que us sembli. Quins materials, quin tipus de materials enviem, i hem de posar almenys una etiqueta, no cal que siguin moltes, però almenys una etiqueta, també el que deia, per facilitar la cerca, és a dir, quan nosaltres volem buscar un material, el que volem és que estigui més o menys ben categoritzat, doncs també per facilitar la cerca, i penjar el fitxer. Llavors clicarem enviar i nosaltres ho rebrem i passarà un petit filtre per veure que bàsicament per comprovar que es correspongui a un material de català com a llengua estrangera, vull dir que no sigui, jo què sé, una unitat didàctica de matemàtiques, vull dir que almenys sigui una cosa publicable. I també el que comprovarem és el que deia abans una mica de la qüestió dels drets d'autor. I això sí que és l'única cosa que diria que és important. Com he dit abans, no s'admetran materials que no compleixin el requisit, és a dir, que no compleixin el requisit de no violar drets d'autor. De tota manera, també Cercle no es responsabilitzarà dels materials que cada autor pengi, és a dir, ni Cercle ni la UOC no se'n poden fer responsables. Per tant, diríem que els autors o l'autor o els autors que pengin cada material són responsables de les activitats i del seu contingut i dels enllaços que hi hagi. El que sí que recomanem també és que protegiu els vostres materials, perquè, clar, quedaran en obert i això pot fer servir tothom. Llavors, vosaltres podeu triar si voleu que això es faci servir amb exactament la mateixa forma que té, si voleu que la gent ho pugui modificar, si voleu que en puguin extreure un tros o no, i la manera de protegir els materials és mitjançant aquestes llicències de Creative Commons. Per tant, simplement heu d'anar a l'enllaç que teniu aquí i que també el podeu trobar ara això està en anglès, però també teòricament hi ha la versió en català i ara no sé, bueno, ara m'hauré embolicat una mica, però vull dir que aneu aquí i mireu quins tipus de llicència hi ha i si no a Wikipedia també apareix. Bàsicament, el que em tocava o el que volia presentar jo era una mica això, perquè crec que hem de deixar pas a Teresa Ferris, que és la persona que diríem, s'ha encarregat del disseny i de tirar endavant el que és la plataforma web. Doncs quan vulguis, Teresa, et dono la paraula. Sí, m'esteu veient, oi? Sí, sí. Perfectament. Vinga, doncs, primer de tot, escolteu, moltes gràcies per convidar-nos a la festa. M'agafaré aquesta bones vibracions de la Maria, sobretot ara que s'acosta Sant Joan i que el podrem celebrar. Bravo. Doncs jo com a UOC només us puc donar les gràcies. Gràcies per convidar-nos en aquesta festa
i per voler treballar de l'única manera que alguns de la UOC ja sabeu que és enorme, doncs sabem treballar, que és col·laborativament. Us vull explicar només una mica el context, perquè què fa la UOC aquí, avui en cercle presentant aquest projecte conjuntament. Mireu, fa 25 anys, quan es va crear la UOC, es va fer, entre altres, una visió fundacional que tenia a veure en posar una universitat a l'abast de tothom. Aquesta era la raó de ser de la UOC, és a dir, fer una universitat molt inclusiva per totes aquelles persones que no havien pogut accedir a la universitat normalment, i després també posar-la al servei de la llengua i de la cultura catalanes. Sortia d'aquí, porta Catalunya en el seu nom, la Universitat Oberta de Catalunya. Aleshores, a partir d'aquell moment, hi ha hagut sempre, com amb el pilar central de la docència, que és naturalment el core de la Universitat Oberta de Catalunya, i amb el de la recerca, hi ha un altre pilar, per mi, tan important, per això us dic que jo soc la del tercer pilar, que és aquesta proposta d'obrir el coneixement a la societat, de fer que la universitat surti d'aquestes cotilles i d'aquestes limitacions que han fet durant segles, han convertit a la universitat en quelcom elitista, i nosaltres creiem fermament que això, gràcies a internet, es pot fer. I des que vam crear la UOC, ja us dic, fa 25 anys, doncs hem intentat que internet sigui també un conjunt de nodes de coneixement oberts que van articulant persones, coneixements, i els van posant al servei de la resta. Aleshores, des d'aquells inicis, fa unes quantes dècades, ja vam posar en marxa molts webs que han estat oberts, que han estat al servei de l'aprenentatge obert, no dintre de les nostres aules, sinó dintre d'internet, a l'abast de tothom, en l'entorn de la llengua i de la cultura, de la literatura, ho sabeu. El projecte Lletra, per exemple, en el qual hem anat articulant després molts altres projectes. En els darrers 5 anys, podria dir, la nostra visió està legitimada per un nou pla estratègic, i aquest pla estratègic té aquesta visió de pla de coneixement obert. La tercera pota que us deia, ara és un pla de coneixement obert, dintre del qual estem impulsant molts projectes amb moltes línies, i una és el de l'oberta a la societat, dintre del qual podríem dir encabir la didacteca. Nosaltres, a mi, si m'ho perdoneu, si m'ho pregunteu directament, us diria que jo treballo en una universitat que vol ser cívica perquè es vol posar al servei de les comunitats, i ho fa en l'entorn local. Nosaltres estem fent projectes locals, en l'entorn nacional i en l'entorn internacional. Internet ens permet travar tots aquests nivells, i la didacteca per mi té aquest punt de treballar per als professors que esteu fent-ho aquí a la meva vora, a la ciutat o als pobles propers, però també em permet poder aportar en aquest entorn internacional en el que ens moveu. Per tant, és aquesta universitat cívica amb aquestes capes que realment donen sentit a un pla de coneixement obert. Tot això és una mica el context, per explicar-vos com nosaltres hem arribat aquí. Ara faré un mínim de presentació de l'espai web, perquè vosaltres sou els que l'heu de construir a partir de la vostra interacció. Només dir-vos que aquest espai web que veureu és tan simple després d'una reflexió a partir de tota aquesta interacció que deien els companys de cercle, i que ara us seguiran explicant la resta de persones que han participat. És a dir, als darrers anys ja no estem creant grans plataformes tecnològiques, ja no creiem que el coneixement sigui des d'un cap a tots, sinó que creiem que el coneixement s'ha de travar. I, per tant, nosaltres, com a universitat, també apostem per espais molt flexibles, per espais molt simples des de l'inici, i que després
vagin evolucionant i vagin muntant a partir de les necessitats de les persones. Jo ja fa molts anys que treballo amb el disseny centrat en l'usuari i aquest és l'enfocament que hi ha darrere de la didacteca. És a dir, quan vam posar en marxa el projecte, no ens vam seure, els caps brillants que teniu a Cercle i els de la UOC per dir, a veure, com nosaltres creiem que hem de fer això. No, el plantejament era molt diferent. El plantejament era fer-nos la pregunta de què necessita un professor a l'hora d'organitzar les seves classes, què és el que li pot fer servei i com pot posar també el seu coneixement a l'abast de les altres persones. És a dir, és extraordinari, perquè la didacteca, amb la seva aparent simplicitat, dona una capacitat d'interacció tant per al que vol posar el seu coneixement com per a qui el vol rebre. I construeix en aquesta bidireccional el que és Cercle i el que és també aquests nodes de coneixement actius amb els que nosaltres apostem dintre del pla del coneixement obert. Llavors, jo no us ho podria compartir. Us puc compartir la compartiré o no la compartiré? Perquè ara em surt... Espera. És que us havia posat un vincle. L'heu vist, no? D'acord, doncs aquí teniu la didacteca. Us convidaria ara mateix, si teniu els vostres ordinadors, que ho miréssiu. Si no ho feu ara, doncs feu-ho quan tingueu un moment. Però veureu de seguida que s'articula a partir de l'usuari, de les necessitats de les persones que hi heu de formar part i que l'heu de construir. Veieu que hi ha un menú hipersimple: recursos, comunitat i col·laboració. És a dir, trobareu una primera part de recursos, els recursos que el professor pot necessitar. Ara em vaig a muntar una classe, doncs vinga, necessito recursos. Recursos organitzats per nivell, A1, A2, B1, etc. Tot això ja ho tafanejareu i ho veureu. Hi ha la comunitat, que són les persones que esteu contribuint, i cadascú identificat, perquè, com us deia ara l'Elga, les persones heu de tenir els crèdits de les vostres aportacions i us recomano molt que feu que llicencieu els vostres continguts amb un Creative Commons. Podeu decidir si es comparteixen igual, tot és obert, per descomptat, forma part de l'essència dels Creative Commons, però digueu el que voleu, utilitzeu les llicències, perquè formeu part d'una comunitat molt rellevant, una comunitat en què hi ha molt de coneixement, i aquesta generositat de posar-lo a l'abast de tothom també ha de revertir en un mateix, en forma de reconeixement almenys. I la banda de col·laboració, que ja us ha explicat l'Elga, en què ja heu vist que és hipersimple. No tots els temes estan resolts i alguns, com ara el que comentava de Safari, no està encara resolt. Ja anirem veient. Aquesta és una mica la idea d'aquest work in progress en el que nosaltres estem treballant. Aquí veieu, aquesta és la home, veureu de seguida, estan identificats per colors els nivells, i també hi ha unes àncores que permeten enllaçar amb el gran dinamisme que teniu vosaltres a les xarxes, tant a Twitter com a YouTube, etc. Jo no em vull estar ara, no vull ni molt menys navegar, crec que ho ha de fer cadascú. Només us vull dir que els entorns aquests són entorns molt flexibles, com us deia, i que anirà enriquint-se segurament a les vostres aportacions. Per tant, benvinguts tots els comentaris que vulgueu fer i us ho agrairem molt. Aquí dalt hem posat un contacte perquè us adreceu i adreceu els comentaris, etc., perquè ho puguem veure des de les diferents persones de l'organització. Jo després, si voleu, ho podem comentar així més extensament, però per mi el valor és aquest. Escolteu, gràcies per convidar-nos a la festa, que deia la Maria.
estem contents, molt contents de poder treballar conjuntament amb vosaltres, que ells ho saben, amb els que hem col·laborat des de l'inici. Respectem i valorem tota aquesta capacitat que teniu i nosaltres, en la mesura en què puguem connectar cadascú des de la seva expertesa, hem de fer més gran aquesta vocació de col·laboració, de cooperació i de transversalitat i restem a la vostra disposició. Anirem construint junts i, escolteu, al final de la festa ja sabeu que passen moltes coses. Per tant, escolta, ara comença una festa, a veure què passen els propers mesos o més endavant. Vinga, una abraçada i gràcies per estar aquí. Molt bé, moltes gràcies, Teresa, per aquesta presentació tan encoratjadora i aquesta mirada també cap al futur. Tothom t'està agraint la teva explicació. I ara hem parlat una mica, hem presentat els orígens, hem presentat la plataforma i ara el que també volíem comentar és el vincle que hi ha entre la didacteca i un altre projecte lligat a la comunitat, a les xarxes d'ensenyament de català com a llengua estrangera addicional o segona, que és la de H5P. Llavors, donem la paraula a Eric Viladric, que suposo que si heu estat atents més o menys a tot el moviment d'H5P ja coneixeu, però que ens ho explicarà una mica millor com integrar activitats d'H5P dintre de la didacteca. Perfecte, moltes gràcies, Elga, i un plaer i un honor ser en aquesta festa d'avui. Sentint-vos parlar, veient la feinada que hi ha al darrere i tot el testimoni també de Teresa, és aquesta complexitat de la senzillesa. Per això que veieu tan senzill de fer servir amb aquest disseny tan acurat que suposo que esteu veient i que acabareu de veure amb exemples i tot plegat, la feinada que hi ha al darrere. I en aquest treball que han fet de buscar la millor de les solucions possibles, doncs també la Teresa i el seu equip van ser molt oberts des del primer moment a trobar una manera d'integrar la revolució H5P, que ara en parlaré però molt breument perquè volem sentir molta altra gent i molts altres exemples, poder-lo integrar en aquesta didacteca. Potser per explicar, per als que no estiguin tan familiaritzats, amb aquests últims mesos d'ensenyament a distància forçat i de transició meteòrica, va començar amb unes trobades de la xarxa de professorat de l'Institut Ramon Llull i després s'ha afegit també cercle, s'ha creat el que anomenem la comunitat H5P.cat. I això, si ho busco aquí, us ho podré ensenyar. Per tant, el projecte de comunitat H5P.cat, una de les seves potes és aquesta xarxa H5P.cat, a partir de la qual diem és l'empoderament digital pel professorat de la xarxa Llull i pels membres de cercle, i és una comunitat de pràctica que permet crear i compartir activitats interactives fetes amb H5P. S'hi dona accés als alumnes directament de la plataforma, hi ha tot un suport també, xerrades i formació que es pot fer. Per tant, com lliguem les prop de ja de 500 activitats interactives que s'han fet des de l'octubre del 2020 i els prop de 80 professors d'arreu del món i dels països catalans que ja esteu, de fet, i en veig uns quants també al mosaic de Zoom avui, que ja esteu creant. Aquesta pàgina no deixa de ser una mica el laboratori o la trinxera del que hem hagut de fer aquests últims mesos. Crear una activitat, a vegades com una hora abans, o reflexionar-la i fer-la bé, crear una activitat H5P, compartir-la a partir d'aquesta xarxa, però no és ni de bon tros una eina per la difusió pública de continguts ben catalogats, ben classificats. I amb aquesta meravella de didacteca que han creat, es permetrà, de fet, i convido a totes aquelles que hàgiu creat activitats H5P, que formeu part d'aquesta xarxa, en el moment d'enviar aquest formulari que us han ensenyat fa una estona a l'Elga, ja podeu començar a enviar aquelles activitats que considereu que són prou consistents i que us funcionen bé, i si veieu que companyes o companys han penjat alguna activitat que us ha agradat molt i que ja esteu fent servir vosaltres, encoratgeu aquella persona a presentar-la, perquè allà on trobareu realment públic, obert, les millors activitats interactives que s'hauran fet amb H5P al llarg d'aquests últims mesos i el que durarà, el que hagi de durar de creació interactiva, ho trobareu a la didacteca.
Per tant, per resumir, si sou socis de Cercle o membres de la xarxa de professorat de l'Institut Ramon Llull, teniu accés a h5p.cat/xarxa per crear activitats i compartir-les des d'allà amb els vostres alumnes, però si voleu tenir accés a totes les activitats documentades, catalogades i amb tot aquest filtre de tot l'equip de l'Elga, que ja heu vist que era molt nombrós i molt competent per fer aquesta feina, trobem una manera de nodrir aquesta didacteca a partir d'aquesta feina ja ingent que s'ha estat fent a partir de les activitats interactives. I és tot el que volia dir, recordar-vos que teniu una eina que també us pertany, que és aquest espai de xarxa H5P, però que és a la didacteca on trobareu el bo i millor de les activitats interactives. I si m'he deixat alguna cosa, Elga, m'ho dius, però jo tinc moltes ganes de veure els testimonis que segueixen, per tant, si hi ha preguntes més tard, ja encara seré aquí. Molt bé, moltes gràcies, Eric. I diríem ara, passaríem ja a l'última part d'aquesta petita presentació, que és veure quins materials hi ha, o sigui, alguns dels materials que tenim ara per ensenyar aquesta diversitat de què parlàvem, no? Que no són tots materials d'un sol tipus enfocats a un sol públic. Llavors, algunes persones que ja han contribuït a la didacteca doncs, ens explicaran una mica què és el que han penjat i per què han decidit compartir-ho. Comencem amb en John Landa, que és professor de Brussel·les, del Centre Cervantes de Brussel·les, diria, no? Sí, de la Universitat Catòlica de Lovaina i de l'Institut Cervantes de Brussel·les. Doncs gràcies, Elga, bé, gràcies a tota la cercleria. Doncs ràpidament us faig 5 cèntims de dues de les activitats que jo he penjat a la didacteca. Una d'elles està basada en un contingut gramatical que depenen de les llengües, o de la llengua a les llengües. En el meu cas, sol ser força heterogeni, el meu grup, lingüísticament parlant, que és el tema de l'expressió de la probabilitat. I quina idea em va sorgir? Doncs que de vegades els posava imatges, els donava imatges un poquet diferents, no? De manera que de coses, de conceptes culturals, geogràfics, socioculturals també, que per a nosaltres poden ser tan normals com l'ou com balla o Felip V cap per avall, d'acord? Però que per a la ment del nostre estudiant no ho era gaire de normal. A partir d'aquí va sorgir la idea, abans en parlàvem amb l'Elga, no? Que durant l'ensenyament en línia, els fons de Zoom ens ajuden molt també a traslladar-nos de lloc en lloc i això ajudava també a practicar. A practicar perquè jo abans treballava a Itàlia i era força difícil fer-nos comprendre que el verb deure no era una obligació, sinó una possibilitat. Per tant, clar, si un estudiant ve l'ou com balla, la primera cosa que el professor li pot preguntar és què deu ser això? O què és la primera cosa que l'alumne pot preguntar-se a si mateix? I això va donar-me la idea que podíem crear tota una unitat didàctica que no és tal, en realitat són moltes unitats didàctiques o molts moments de classe. És a dir, i el que vaig proposar a la didacteca és tota una presentació que es titula I això què és?, que presenta una sèrie d'imatges per a nosaltres, o igual no per a tots nosaltres, perquè de fet jo he hagut d'aprendre i de preguntar, he preguntat a gent de Menorca el per què del jaleo, perquè no ho sabia, d'acord? O jo recordo una volta haver de parlar amb una persona de Mallorca per conèixer la vertadera, entre cometes, recepta del tombet, perquè sí, n'he tastat, però no en conec l'origen, d'acord? I en què es basa? Ens ensenyem un petit joc, de moment està fet en PowerPoint i la idea seria que amb l'ajuda de l'Eric, no? És a dir, amb tot el que ens ha ensenyat en els seus tallers, siga un bon, estiga aximpejada de si no res, d'acord? Potser abans de l'inici del curs següent, senzillament
donar l'oportunitat de fer una interacció oral amb l'alumnat que pot ajudar-nos, per exemple, per començar una classe. És a dir, si no tothom ha arribat a l'hora, que és el meu cas, és a dir, és el cas del meu alumnat, d'acord? Hem de donar una mitja hora més o menys de temps. Això què és? Doncs deu ser un plat no apte per a persones vegetarianes. Pot ser un àpat típic de les zones de la costa. Sembla que pot ser que, és a dir, un contingut gramatical, però segons per quines llengües tan complicat en l'aula de català com a llengua estrangera, basat en el mític contingut cultural transversal, no? De què parlen tots els programes educatius i que en el meu cas és transversal perquè és columna vertebral de cadascuna de les meves classes. D'acord? Sobretot perquè treballi fora del dimoni lingüístic. I res, és a dir, és molt senzill com a exercici, és molt pràctic. És veritat que cal un grup, un alumnat participatiu, és a dir, l'alumnat callat no ens ajudarà mai a anar endavant, però sí que puc dir que m'ha funcionat, de fet, assignant imatges a diferents alumnes i donar-los una setmana, per exemple, per preparar una presentació. I he volgut, a més, no centrar-me ni en la meva àrea, que seria el País Valencià, ni en Barcelona, que és on està centrat tot, sobretot en el món de CLE, sinó passar del Roc del Quer d'Andorra, d'acord? Si és veritat, el Tió de Nadal, el jaleo, els bunyols de Carabassa, d'acord? No són falles, però bé. Però sí que dona molt de peu, per exemple, dir què és això de carrers bilingües en italià i en català? Doncs això ens dona peu a parlar de l'Alguer, de la Mona del Corpus Christi de València, d'una granja, de la paraula granja, que és tan curiosa per als nostres estudiants, sobretot igual els que viuen a Barcelona o a Catalunya estan més acostumats a aquesta paraula, però als País Valencià no, i a Bèlgica encara menys, d'acord? A la dansa de la mort, a la moca dorada del País Valencià, etc. I a l'aigua siva, d'acord? Entre moltes. Una de les coses de què ha parlat l'Elga abans, m'ho ha apuntat, que és el tema de la llibertat de modificació. Jo ho he deixat de moment quan vaig crear la unitat didàctica, la vaig deixar en PowerPoint i, de fet, he donat el meu permís perquè professorat de tot arreu hi puga incloure altres imatges i altres idees que, evidentment, jo no conec. Però per a mi també serà interessant i per a l'alumnat engrandir, d'acord, aquesta activitat. Crec que, en el fons, si està ben feta d'una manera més informatitzada, d'acord, podria ser un bon recurs per a tothom, d'acord? Cultural i gramatical. És a dir, està basada en una cosa molt bàsica, molt, entre cometes, cutre, de fa anys, que és practicar la probabilitat. Doncs per què no practicar-la amb un interès objectiu comunicatiu? L'altra, molt diferent, està basada en l'època en què jo feia classe als cursos de preacollida. Els que som de la xarxa Llull, o ho érem, sabem que són uns cursos de 30 hores que fem per a estudiants que marxaran d'Erasmus a universitats del domini lingüístic. I treballava un curtmetratge fet per estudiants de periodisme de l'Autònoma, d'acord? Sobre companys de pis. I a partir del curtmetratge es treballen moltes àrees diferents, molts continguts, des de gramaticals, lingüístics, exponents, lèxics, d'acord? I comunicatius, com la queixa, la protesta, etc. L'esquema, d'acord? A la fitxa ho teniu explicat, el camí o l'itinerari que jo seguisc en aquesta activitat. La qual cosa no vol dir que vosaltres hàgiu de seguir el mateix itinerari o el mateix camí que jo seguís, d'acord? De vegades funciona, de vegades no funciona, però això crec que tothom n'és conscient, no? Ja està, Elga. Crec que...
Molt bé, John. Gràcies també per explicar-nos una mica els teus materials, que segurament encoratjarà força gent a compartir-ne més. Ara ens parlarà l'Estel Llançana i explicarà una mica què és el que ella ha penjat. Sí, bona tarda. Espero que em sentiu bé. Doncs bé, jo també presentaré una mica com el John. Bé, soc lectora de català a Tolosa, de Llenguadoc, i de fet presentaré també dos materials, que lamentarem vosaltres. Quan es va fer aquesta crida també formo part del grup Didacteca i bé, com dèiem, la primera cosa és la facilitat, no? Com contribuir sense que això ens porti, diguéssim, una feina suplementària, és a dir, al principi de compartir el que fem i el que ens funciona o coses que ja hem fet i que pensem que poden servir a altra gent, però sense tampoc generar-nos hores de feina justament per omplir el formulari o fer un document que sigui realment clar o fàcilment accessible per qualsevol professor, no? Doncs una mica com el John, també vaig agafar, per exemple, una unitat didàctica que ja tenia feta per treballar els aliments i que havia fet, entre altres coses, quan em vaig presentar la candidatura com a lectora de català. I, de fet, estic molt contenta perquè al final és una unitat que justament tu treballes, no? Perquè que és una cosa que fas a classe, però que te la treballes bé perquè pugui... I, per tant, teòricament està al màxim de ben feta, no? Vull dir, és un exemple d'activitat llarga, no? Dèiem que pot ser una cosa curta o llarga, doncs aquest és un exemple d'activitat llarga, no? I, bàsicament, és una unitat que treballa alhora el vocabulari dels aliments, els estils de cuina, els verbs de la cuina... O sigui, és una progressió, no? Des de senzillament saber com es diuen els aliments fins a arribar a explicar una recepta, per tant toca temes imperatiu, subjuntiu, per acabar en la situació de comunicació de anem al mercat a comprar o anem al restaurant, és a dir, bé, és tot un camí, no? Són això, per exemple, és una unitat didàctica que dura 8 hores, són 4 sessions de 2 hores cadascuna, o així estava pensada, no? I després, evidentment, hi ha tot el part sociocultural, no? També dels plats típics catalans, no sé quines són les fórmules de cortesia en un restaurant, què és el que es diu o com es diu, totes aquestes coses, no? Per tant, és una cosa que té molt de suc i aquí no li he tret tot, però bé, és una proposta, no? Com cada proposta que hem fet, no? I una mica us ensenyo, doncs, és un PDF, d'acord? I a dins, doncs, bé, hi trobeu, clar, com que és una unitat que s'intenta explicar bé, doncs, efectivament, hi ha la introducció, els objectius, la metodologia, l'avaluació, i després, per cadascuna de les sessions, hi ha la seqüència d'activitats realment detallada, no? Amb el suport de treball, quins són els objectius, les activitats treballades, i una explicació bastant detallada de cadascuna de les activitats que es feien, no? Per cadascuna de les sessions. I després hi ha un petit annex per donar una idea de quins són els materials utilitzats. Vaja, això és una mica el que per mi seria com una cosa ja feta, però, diguem, completa, no? I alhora l'altre material que us volia ensenyar justament és una mica un altre tipus de material, no? És un joc, en el sentit que al final també vaig pensar, pots compartir coses petites, no? Un joc, una activitat, una cosa que més o menys dius, ostres, mira, m'ha funcionat, i senzillament, com que bé, suposo que com la majoria de professors aquí, tots tenim una mica el nostre pla de la classe, que està escrit en alguna banda, que dius, home, no el regalaries a ningú perquè és un esborrany, però efectivament pots fer copiar, enganxar i fer-ne un PDF ben maco, que bàsicament és el que vaig fer. I per una banda, doncs, hi teniu senzillament el que jo tinc per fer la classe, que és un joc. Què fem? Doncs comencem així. És un joc, de fet, per deduir, perdó, no ho he dit, és de nivell A1, per deduir el present, la conjugació del present en català i dels verbs regulars, perquè en tinc un altre que també és pels verbs irregulars, però aquí us explico aquest. Però és un joc, bàsicament un joc de cartes, on, per exemple, jo els reparteixo les cartes i primer individualment, bàsicament el joc us ho ensenyo. Perdó, és que se'm posa la... Bàsicament s'assembla això. Són cartes molt senzilles amb el present d'alguns verbs i els pronoms personals objecte. I els reparteixo les cartes i llavors cadascú ha d'identificar ja les cartes que té, quina persona deu ser, quin verb deu ser, un primer treball no individual. Després, com que estan per grups, ajunten totes les cartes de cada grup i han d'intentar conjugar els verbs que tenen, tots barrejats, endevinar quines persones són, i un cop han acabat el seu puzzle, per entendre'ns,
hi ha tot un treball de restitució, no? On els pregunto, d'acord, quin és l'infinitiu d'aquest verb? I llavors, en funció del que veieu aquí a les vostres cartes, del que heu deduït del vostre puzzle, com es conjuguen els verbs regulars en art, com es conjuguen els verbs regulars en mir, com funciona la conjugació de verbs en català. I també treballem tota la part de canvis ortogràfics, no? Tots els verbs com començar, passejar, no? Quins canvis hi ha, però a partir del que estan veient, no? D'un exemple concret que ells mateixos han hagut de construir. Bé, és un joc molt senzill, és això, en aquest cas és una sessió de 2 hores, que pot durar 2 hores o es pot fer més curt, de fet, però vaja, jo ho faria així. I bé, és un exemple d'això, d'activitat que algú ja té feta, que fa a la seva classe i senzillament doncs, comparteix un material senzill. Bé, això, crec que us he dit tot i us animo molt a això, a que compartiu coses, fins i tot coses petites, però això, que penseu que poden ajudar algú, no? Que poden, perquè al final estem aquí per això. Gràcies. Exactament, és això. I ara canviem una mica de context perquè les dues coses que hem vist és l'ensenyament de català en l'àmbit d'universitats de fora del domini lingüístic i l'Helena Pujol ens parlarà d'activitats per un altre àmbit molt diferent però que també pot formar part dels materials que pengem a la didacteca. Bona tarda a tothom. Sí, suposo que m'escolteu bé. El material que presento, jo soc mestra d'educació primària i sorgeix de quan treballava a Londres, a l'Escola Catalana de Londres, on hi havia molt alumnat amb llengua d'herència catalana que venia els dissabtes a aprendre el català. I ens vam trobar que realment teníem, per dir, zero material per ensenyar a alumnat fora d'immersió lingüística, en un context que no era el català i a sobre educació primària. És a dir, era bastant complicat adaptar tot aquest tipus de materials. Aleshores, el material que us presento és molt senzill, però sorgeix d'una necessitat real en un context molt concret, com era l'escola, i segueix sent l'Escola Catalana de Londres. I, a veure si suposo que ho podeu veure. Us presento una guia didàctica d'una lectura que vam fer durant el segon trimestre a l'Escola Catalana, on l'alumnat va decidir treballar el projecte de la família i recercar una mica les llengües que es parlaven a les famílies, els seus orígens familiars potser de diferents llocs que no fossin a Anglaterra. I bé, va ser un projecte molt interessant que també tenim penjat al web de l'Escola Catalana de Londres i llavors simplement el meu alumnat, això era la comunitat dels grans, al voltant de 11-12 anys, i els interessava molt llegir, i costava molt trobar un bon llibre de lectura de qualitat que pogués ser significatiu per a ells i per a elles i que tingués una mica de sentit en el projecte trimestral on estàvem. I simplement aquí us presento, així una mica amb la boca petita, però bueno, aquest llibre que és de 7 raons per estimar els meus pares, de Jaume Cela, on bàsicament vam crear una guia didàctica perquè l'alumnat pogués entendre una mica el que era el significat, poder gestionar el significat d'aquest llibre i també treballar a partir de diferents tasques comunicatives que ens semblaven interessants per cada capítol del llibre. I això realment, bé, ens va servir molt per poder gestionar el que és la lectura col·lectiva i individual d'aquest llibre i simplement anàvem proposant diferents tasques que podíem fer setmanalment, que podíem compartir, on implicàvem també molt les famílies i tenim al final de tot també un petit glossari de vocabulari de diferents mots i paraules que anàvem treballant a la classe. I bé, això és només per també el mateix que ja ha dit l'Estel i el John just abans, la importància sobretot de compartir coses petites però que sabem que funcionen. Per exemple, amb l'Escola Catalana hi havia la comunitat de l'aula mestra també per compartir material i també ens trobàvem sovint amb diferents professorat d'arreu d'Europa, però bé, al final t'acabes trobant que has de preparar moltíssim material que no saps si acabarà de funcionar gaire bé i per tant també animo amb tot el tema de català com a llengua addicional a l'estranger per l'edat de primària
a compartir tot el que tingueu, perquè jo penso que és un buit que tenim en relació a com tractar aquestes llengües addicionals i d'herència per a alumnat més de primària i infantil, no? I simplement, doncs, això, que molt agraïda d'haver pogut contribuir i sobretot que si ara tornés a Londres m'agradaria molt poder veure i veure més què fa la gent i poder compartir molt més tot això. I ja està. Gràcies per escoltar-me. Molt bé, gràcies. Efectivament, és el que deies. Fins i tot, si parlàvem d'un buit dintre del món de l'ensenyament del català, o sigui, relacionat amb el CLE, i dintre del CLE fins i tot encara més buit és l'àmbit de l'educació primària, llengües d'herència, etc. Per tant, realment sí que animem a tothom que tingui materials enfocats en aquest context o que tingui contactes de gent que treballi en aquests contextos també de presentar-los a la didacteca i animar-los a enviar materials. A continuació ens parlarà la Maria La Cueva, que també presentarà altres tipus d'activitats que ella ha preparat pels seus alumnes. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo també presentaré, clar, si tots parlem, no? Són coses molt senzilletes, i és veritat, aparentment són coses molt senzilletes, però la feina que hi ha darrere per arribar a la conclusió que necessites aquest tipus de material, crear-lo i que et funcioni a classe, si no funciona, refer-lo per a tornar a dur la classe de manera millorada al curs següent. Vull dir que és senzillet, aparentment, però vaja, que hi ha una feina darrere. Jo vaig compartir, de moment hem compartit, perquè vull compartir més materials de la carpeta materials que tots tenim al nostre ordinador, on tenim centenars de materials que anem acumulant, que utilitzem més o menys una vegada i ja està, 25 vegades ja ens funciona i tornem a portar-lo encantats de la vida. Bé, jo vaig triar aquests 3 materials perquè són materials, això que han passat aquest procés, de dur-los a classe, anar millorant-los, mirant el que no funcionava i que després he utilitzat durant alguns anys i han funcionat bé i vaig pensar, doncs mira, si anem han funcionat a Alemanya primer i després a França, doncs serà que igual alguna cosa sí que pot funcionar. I si no funcionen exactament com jo els he fet, igual poden inspirar algú per fer alguna cosa semblant que li funcioni en el seu context, que pot ser a l'estranger o pot ser a dins del domini lingüístic, pot ser per a universitaris o pot ser per a secundària o pot ser per al que sigui. Aleshores, una cosa molt, molt, molt senzilla que té un contingut lingüístic però que en realitat és gairebé més psicològic i de fer que els alumnes i l'alumnat es senta còmode. El primer dia de classe és arribem a classe, allà tenim un grup de gent i com trenquem el gel, com comencem a fer una classe, en el meu cas, a gent que no és catalanoparlant, que viu fora del domini lingüístic, què faig amb això? Em presenten, no poden parlar en català, què faig, com... I després de parlar-li moltes voltes vaig pensar, doncs què parlen ells? Què parlen? I com els faig parlar? Doncs molt senzill, el que teniu penjat així és un PowerPoint, amb algunes fotografies i algunes frases molt, molt bàsiques que seran frases que necessitarem a classe. D'acord? Teniu un benvinguts. He intentat buscar sempre fotografies de coses quotidianes, també perquè se n'adonen que el català és una cosa que sí que s'utilitza en la vida diària de milions de persones, un penjador, per exemple, benvinguts. Una petita presentació que, de fet, els faig repetir i ja trenquem el gel, Hola, em dic Maria La Cueva, soc de València i tu com et dius i d'on ets. I ells han d'anar preguntant-se un per un això. Això depèn del grup, clar, si és enorme doncs tardarà menys, si és més petit tardarà menys, però ja els fa parlar. Ja saben dir algunes frases en català a la primera sessió en els primers 10 minuts de classe. Això dona molta seguretat i m'ho ha demostrat l'experiència. I després de tu, doncs com es diu i coses, coses molt quotidianes, com es diu, en el meu cas, Universitat de València en francès, naturalment, això cadascú s'ho va adaptar al seu context. Com es diu, Carrer de la Llibertat en francès, i treballem. Què vol dir? Una altra manera de dir com es diu. Què vol dir, Teatre Nacional de Catalunya. I després una frase que jo sempre intento que diguen molt a classe, ho pots repetir, I sense adonar-se'n, ells van entenent aquestes frases que després utilitzaran a classe quotidianament.
què vol dir, pròleg, llibreria, com es diu, algunes coses les reconeixen, sempre hi ha un punt de cultura, naturalment, d'elements socioculturals, què vol dir pastisseria, què vol dir farmàcia, algunes són molt transparents, això també es dona molta seguretat, no? A França, com es diu, restaurant. Doncs a França és molt fàcil, no? Internacionalment fins i tot. Els dona molta seguretat, hi ha altres paraules que no són tan transparents i que s'alegren, no? Ara ja l'entenc, no? Com es diu, ajuntament. Ajuntament no ho encerta ningú, per exemple. No? Doncs, a veure, ajuntament, mira, ja ho hem traduït. I també perdre la por una miqueta, que és joc, com a mínim en els nivells més baixos, de fer servir la seva llengua, no passa res, no? Els dona molta seguretat i bé, funciona, doncs molt fàcil, no? Com es diu, què vol dir, ho pots repetir si us plau, es explica, no? Per favor i si us plau són sinònims. Són petites coses, estic parlant del primer dia que ens veiem, els primers minuts de classe, però fa anys que faig servir PowerPoints així, no? I han funcionat molt bé sempre, no? Si els faig en vetja, no? Normalment comencem, plou, Alemanya, França, París, no? Temps terrible, jo dic, què fem aquí, no? Hauríem d'estar a Mallorca, a una platja. Platja, sí, aquesta. Bé, una mica trencar el gel i després, com que ja, diguem-ne, he aconseguit trencar el gel i que es relaxaren, els demane i sabeu més paraules en català i, sorprenentment, sempre apareix gent que sap o noms propis o, no sé, el Barça sempre apareix, alguns en diuen horchata, uns altres, clar, noms propis, Jordi, no sé què, la caixa, alguns que han anat, jo què sé, apareixen diferents paraules, però ja està bé, perquè ja parlen, ja ens hem fet amics, d'alguna manera, no? Bé, doncs on es parla català, una mini petita introducció i una mica les comarques. És super senzill i això ho podeu descarregar i portar-lo a classe si treballeu amb francòfons i si no, simplement modificar com es diu en francès, doncs com es diu en el que siga, no? Ja veieu que és una cosa molt super senzilleta, no té més, però funciona, simplement. I després un altre material que he compartit també és una cosa que la necessitat, no? Em va dur això, que era quan explicava el ver agradar, no? I els pronoms d'objecte directe, a mi m'agrada, i a tu, a ell li agrada, i a elles també. Els agrada, com pot ser que a elles, els agrada, si els és com l'article que és masculí, això, què vol dir, no? I els costava, no? Aleshores, pensant, vaig pensar per què no juguem. I vaig inventar-me aquest joc, el tocat i enfonsat, que és un joc que internacionalment, com a mínim al món occidental, no? Es coneix prou, que és molt senzill, no? Les vaixells, no? I el que faig és simplement dividir el grup en dos equips, que entra la competició, que també trenca molt el gel i es fa molt divertit tot, han de dibuixar els seus vaixells, decidir-ho entre ells, i després, en comptes de dir a un, no? Com diem sempre, doncs han de preguntar, al Joan li agrada dormir? I l'altre equip contesta, sí que li agrada, sí que, ja ho hem practicat. No, no li agrada, doncs aigua o tocat, no? I així, d'una manera super que ni se n'adonen, ens passem mitja hora fent preguntes i respostes utilitzant els pronoms d'objecte indirecte. Clar, què fan? Molts s'apunten els pronoms al costat, no? Mira, Joan és li, a Carme i Isabel els, a tu t'agrada. I m'ha passat molt sovint que se'ls passa la mitja hora, hem acabat, sempre porta algun regalet, un caramelet, alguna cosa pels que guanyen, no? I ho tenen i diuen, ai, però ja s'ha passat l'hora, però això no se'ns oblidarà mai, i efectivament se'ls queda en el cap a força de repetir i a força de pensar com s'ha de dir, doncs ja està, no? Vull dir, ja veieu que són recursos, això es pot literalment, tal qual, imprimir i dur-lo a classe. Vull dir, això ho he posat expressament així, sense explicacions de res, ho podeu imprimir i dur-lo a classe i repartir-lo entre l'estudiantat, entre el grup. Tal qual, no cal fer res més. L'explicació la feu vosaltres, naturalment, dibuixeu tants vaixells de tal, aquests són els simbolets, i ja està. Molt senzill. I vaja, jo crec que una miqueta és la idea de la didacteca, coses molt desenvolupades. L'Helena deia, no, això és una cosa molt senzilla, una unitat didàctica d'un llibre és una cosa senzillíssima, hi ha una feinada brutal
i està molt bé, però també coses així de, mira, avui mirarem això, doncs els últims minuts farem servir aquest joc, ja està, simplement que siga pràctic, no? No incorreguem tot sempre, doncs que es pugui dur a classe i ja està, tan fàcil com això. Gràcies. Molt bé, gràcies Maria, i gràcies a tots els que heu presentat, perquè hem fet ara un petit tast d'algunes de les contribucions que hi ha, però com heu vist la comunitat de moment encara és més gran i per tant encara podeu descobrir moltes coses i us convidem a entrar al web, a mirar què hi ha i sobretot a enviar les vostres col·laboracions que com podeu veure poden ser molt diverses, això sempre que siguin vostres, és a dir, que siguin originals vostres i que penseu que les voleu compartir. Un petit últim detall relacionat amb Didacteca és que volem que Didacteca no només es quedi en el web que hi ha, sinó que també volem que tingui presència a les xarxes. Llavors, en aquest sentit, com heu pogut veure a la portada del web, hi ha un apartat que remet a Twitter i un apartat que remet a YouTube i ara l'Anna Tudela ens en parlarà una mica més. Merci, Elga. Ho estaves explicant tu molt bé. Em surt que la meva connexió a internet no és gaire estable, així que si desapareixo no és que no ho he fet expressament, sinó que és el wifi. Bueno, us comparteixo la pantalla per si de cas no teniu gaire present la Didacteca. Com us estava explicant ara molt bé l'Elga, al final de tot de la pàgina tenim aquests dos espais, un que es diu Recursos Culturals, on de moment hi ha diversos vídeos de webinars que s'han fet a Cercle, però que aquí el que volem fer és compartir diferents vídeos de YouTube que ens puguin servir per les classes, ja siguin perquè els podem explotar nosaltres i ens ha funcionat, o perquè expliquen recursos, informació cultural, etc. I això és una cosa que s'anirà construint a mesura que avanci el temps. Com ha dit molt bé la Teresa, tot això és un projecte que està en construcció i que volem construir amb vosaltres també. Així que si teniu algunes idees, alguna cosa que us hagi anat molt bé, algun vídeo que us agradi per les vostres classes, us animem a compartir-ho. I com ho podeu compartir? Bé, a part que ens ho podeu dir directament, també una opció és fent servir Twitter i fent servir les xarxes. Volem que la Didacteca no només sigui aquesta pàgina web on hi ha un munt de materials amb idees diverses, sinó que volem que sigui també un espai de trobada i un espai per compartir idees de què ens funciona a la classe, què no ens funciona, com fem servir els materials, perquè moltes vegades els materials es poden fer servir de 1000 maneres diferents segons el grup, segons el dia i segons el format, si ara és online o no. Llavors hem creat aquesta etiqueta, Cercle Didacteca, que com podeu veure tant la Maria com l'Eric ja l'han començat a fer servir i a més tenim també aquí altres informacions d'interès per les classes de català que ens poden ajudar. Llavors, això, us animem a fer servir aquesta etiqueta i a tant consultant-la com compartint vosaltres les vostres idees, les vostres preguntes, etc. I esperem llegir-vos molt. Merci. Molt bé, gràcies, Anna. Més o menys ja fa més d'una hora que som aquí presentant Didacteca, llavors ara potser volem deixar un espai obert a preguntes que tingueu, inquietuds que us hagin sorgit, coses que vulgueu preguntar relacionades amb la Didacteca. Em penso que algun tenia una, com que som relativament pocs, som 30 persones, em penso que les podem formular oralment directament i no cal. És a dir, que us traieu obriu el micròfon i feu les preguntes que tingueu, perquè em sembla que som prou pocs per no haver de fer el recull de preguntes del xat. No sé si algú vol dir res, podeu aixecar la mà i us aniré donant torn de paraula.
Ningú diu... Sí, ningú diu res. Sí, Elga, només si em permets, només mentre la gent s'acaba d'animar, només veient tot això i pensant i agafant una mica de perspectiva tot el que s'ha fet i el que s'està per fer i s'està fent, quan vaig començar a donar classes el 2007 hagués pagat per tenir un espai com aquest, per tenir idees, per adaptar-ho, i realment crec que val molt la pena que els que som avui aquí, els altres que ho rebrem, que passem la bona nova i que també si sabem de gent que comença, que sigui xarxa Llull o que sigui el que sigui, que els hi fem saber que tenen un lloc a partir del qual inspirar-se, perquè aquí hi ha gent, on ja ho veieu qui són i hi ha molt a aprendre i compartir. Per tant, quina sort de disposar d'aquest espai. Sí, jo em sembla... Sí, abans em sembla que tenia... Hi ha una... Hi ha una persona que diu: hola, no puc parlar en veu alta, segurament ho heu dit, però en algun moment no m'he pogut connectar. Quins són els requisits per compartir o veure els materials? Moltes gràcies. Teresa, no sé si vols respondre tu. Els requisits no n'hi ha. És a dir, és un espai de coneixement obert posat a disposició de tothom en què tothom forma part com a protagonista tant de la generació com de l'ús. Per tant, no hi ha requeriment, només el del rigor personal, per dir-ho així, i com que vosaltres sou extraordinàriament rigorosos, com he pogut veure en la presentació de tot el que heu penjat, doncs crec que ja està tot. Només una mica repetir el tema del compartir, que és amb llicència Creative Commons o, com deia el John, posar-ho a la disposició, obert. Tot això s'ha d'indicar, simplement. És una mini autoformació que es fa en mitja hora i que és molt important, sobretot per aquesta idea de comunitat i de construir a partir dels materials dels altres, amb el reconeixement. Un agafa un material que algú altre ha posat a disposició de tothom, el refà, el torna a penjar i dona els crèdits de la persona que l'ha inspirat. Jo crec que això és una pràctica excel·lent i que s'ha de reforçar en aquesta comunitat. Per mi és aquest el requisit, compartir i ser generós amb l'atribució de les altres persones. Bé, jo faré una pregunta, tot i que jo ja suposo que una cosa que preguntaria si fos extern a la didacteca seria, perquè la gent ho sàpiga, si els materials que compartim es publiquen automàticament o com funciona exactament. No sé si la Teresa o l'Elga. Gràcies. Elga, jo? Val. Sí, vinga, fes-ho tu. No, doncs no, la publicació no és automàtica, sinó que quan empleneu aquest formulari, això ens arriba a nosaltres com en forma de resposta d'un formulari de Google, a un Excel, i aleshores nosaltres crearem la pàgina en què això es podrà consultar. Per tant, ens haureu de deixar uns dies perquè tinguem temps de processar. Bàsicament, això de pujar aquesta informació a la plantilla de WordPress, que és senzillíssim gràcies a la feinada dels tècnics de la web, però que també requereix un temps de col·locar les coses. Però vaja... Per mi, Elga, això és molt important perquè és el grup responsable de la didacteca fer un control de qualitat, per dir-ho així, i aquest és el que dona el valor que després tots els recursos publicats tenen el nivell desitjable. Exacte. I només abans, estava pensant, abans hi ha hagut una persona que ha fet la pregunta de si en els criteris hi havia la variant geogràfica. I és veritat que, bé, no ho sé, és una pregunta que potser podria respondre jo mateixa en el sentit que no els he vist en les nostres categories, però efectivament potser es pot posar en etiqueta. O sigui, la meva pregunta és una pregunta sobre la seva. O sigui, en l'etiqueta potser sí, no? No ho sé, què dius? Jo us preguntaria si és rellevant. És rellevant això per les vostres classes? Ho usaríeu? Per mi no, però... Per mi no, però clar, és una pregunta que algú ha fet, per tant, ostres, ara que me'n recordo la faig. Jo crec que és una pregunta que haurà de fer-se el grup de reflexió de la didacteca. Fixa't, perquè
com aquest disseny que dèiem centrat en l'usuari, amb la persona, fa que t'hagis de plantejar l'ús que en faràs i el temps i els recursos que demana emplenar-ho. Fixa't. Perquè si després em dius, mira, el poso per si de cas, saps que estàs demanant un temps a totes les persones que posaran un recurs. Per tant, s'ha de pensar molt bé tota la inversió que li demanes a algú. Ja heu vist que el formulari és superexhaustiu, però ja us ha explicat la Elga que hi ha uns camps que són els imprescindibles, etc. Per tant, s'ha de buscar sempre aquest equilibri. No tant pensant des de l'acadèmia, sinó pensant en la persona que està incorporant i que està invertint una part del seu temps en allò i després en l'ús que en farà. Per mi aquesta és la clau. Exacte, jo anava a dir això i hem de pensar si és rellevant. Per exemple, en el meu cas, jo penso que no necessàriament ha de ser rellevant perquè, primer, és a dir, si busquem alguna cosa molt específica potser sí, però potser no ha de formar part del formulari, sinó que, com deia l'Estel, simplement la persona, si té un interès que això quedi gravat, doncs que posi l'etiqueta i llavors podrà buscar. Hi haurà una etiqueta que es dirà català central, català balear, jo què sé, i llavors es podrà trobar a través d'aquesta etiqueta. L'Àngels Alfonso tenia una pregunta? Sí, jo volia preguntar, tant a l'Helena i a tu, Elga, tot el tema del català d'herència per als nens, com es categoritza? Perquè, clar, no està en nivell A1, A2, o com el poseu? Perquè a mi m'interessa consultar. Hem posat, perdó, el que està posat és educació primària fora del domini lingüístic, de moment. Ho tenim posat així. També hi ha educació primària dins del domini lingüístic, però en tot cas jo crec que l'etiqueta seria aquesta, no? Sí. I, Helena, jo també faig classes per petits. Aquest any he començat amb nens d'infantil. Us pot interessar també o...? Jo penso que sí. De fet, Àngels, et conec, o sigui, he sentit el teu nom ja força. Jo crec que és molt interessant perquè també per tot el tema d'educació infantil tampoc no es troben moltes coses. A les xarxes sí, però és més en relació a dins del sistema educatiu català. Llavors, trobo que sí, que el tema d'infantil és justament un dels temes que anem més coixos a les comunitats catalanes a l'exterior, tant infantil com edats primerenques. Trobo que és molt interessant, sí. Molt bé, gràcies. I moltes gràcies per tot el que heu fet. Molt bé. Maria, em penso que... Jo, un comentari molt curt i una pregunta que faria com a usuària. El tema de la varietat, no he pogut trobar qui ha posat aquesta pregunta, qui l'ha fet aquesta pregunta. Potser si treballem a l'estranger, a l'exterior del domini lingüístic, no és rellevant posar la varietat lingüística, però puc pensar en gent que treballa a escoles d'idiomes, que treballa a centres de llengües de les universitats de la xarxa Vives, etc., que realment sí necessiten textos, activitats, recursos adaptats o que tinguen molt a veure o arrelats, no sé com dir-ho, al context on estan treballant. I crec que per a aquestes persones que també formen part de la cerca, i en tenim la Joana, per exemple, però d'altres no, gent que treballa a l'interior del domini lingüístic, naturalment, crec que sí que els pot resultar útil. No significa que només busques d'aquesta varietat lingüística, però estàs preparant per als certificats de valencià o els certificats de... Vull dir, sí que és una informació que podria ser rellevant. No cal que sigui obligatori, per ser amb una etiqueta seria suficient, però no, trobo que té una utilitat que jo, francament, ni ho havia pensat, però aquestes coses de compartir, no? I després, el que faria és una pregunta com a usuària externa, no? Si realment quan volem enviar, tenim allà tots els materials que tots tenim a les nostres carpetes preparats, que duem a classe, això només ho veu l'alumnat de classe, ho veig jo i no ho veu més ningú, però clar, una cosa és això i una altra és penjar-ho públicament a una didacteca que ho veurà tothom. I aquest és un pas que psicològicament no és fàcil, vull dir, ens va costar fins i tot, i ho havíem parlat moltes vegades, de la inseguretat de però què he de compartir jo això que m'he preparat a classe amb un Word rapidíssim allà, no sé com, no? És veritat que no és tan fàcil fer aquest pas, però crec que la didacteca està muntada precisament per a no donar-nos més feina
de la que ja hem fet, sinó si finalment fem el pas de dir, vinga, compartiré aquest material, perquè m'ha anat molt bé a classe, perquè sí, no? Les activitats, les unitats didàctiques acabades, perfectes, maquetades, fantàstiques, precioses, això ja està en els manuals. Hi ha gent que es dedica a fer manuals molt bé, que ho fan molt bé, i hi ha unes editorials fantàstiques que ho publiquen, i mira, ja ho tenim, això està perfecte. La didàctica no és això, la didàctica és el teu Word, el teu PDF, el teu PowerPoint, fet, doncs cadascú amb els recursos que tinga, més o menys gràcia, més o menys creativitat, que si a algú li va bé i ho pot donar a classe perfectament, i si no, segur que inspira. I jo crec que este fet d'inspirar, ostres, mira, això no ho havia pensat mai de plantejar així, però, escolta, m'ho adapte jo, que tinc més gràcia o que tinc més fotos més boniques, jo què sé, no sé, però ja m'ha servit d'inspiració, no? I crec que aquest punt, aquest espai de compartir inspiració de veritat, no? Fet allà per algú que ja ho ha pensat, crec que és el que faltava, que, vaja, els companys i les companyes han presentat materials fantàstics que jo em baixaria i duria a classe directament, no? Però que si no, doncs com a mínim m'han donat idees per a fer-ho a la meva manera i adaptar-ho, no? I crec que això és una de les gràcies de la didàctica. Per tant, ni tingueu por de... És un pas difícil, posar a l'abast de tothom una cosa que tu t'has fet per a tu, per al teu grup i que quedarà en la intimitat de l'aula, Però, vaja, que no es tracta d'allà de fer tota l'explicació de la falla, veure què i com avaluarem, no sé què. Si està fet, i ho tenim, mira, endavant. Però si no, no cal. No cal. Simplement compartir-ho perquè segur que algú l'inspira, seguríssim. Com ara ens acaben d'inspirar el que han presentat, no, la gent. Sí, jo també, Maria, perfecte, jo us ho vull repetir, a l'època de les xarxes socials en què tothom exhibeix la seva intimitat sense cap problema, més o menys amb filtres, però habitualment sense filtres, les comunitats de pràctica, les comunitats de coneixement formen part del dia a dia i de la comunitat. Aquí ja us ho hem dit des de l'inici, no hem creat ni una supermega plataforma, ni això serà un espai que servirà per a la recerca ni per la... No, és una comunitat, és una comunitat que s'autoalimenta a partir del coneixement de les altres persones. Per tant, escolteu, per mi l'important, com diu la Maria, és el compromís de voler fer-ho. Ja està. És tenir clar que jo vull ajudar els altres com els altres m'estan aportant a mi, inspirant-me. Ja està. Aquest és el valor. I us sorprendreu, perquè la idea de comunitat de pràctica està molt... Ja se n'han fet fa molts anys i funcionen, i realment us sorprendreu de com acaba la festa, perquè pot passar dues coses. Una, que no hi hagi compromís i, per tant, la cosa mori, que habitualment passa. Jo espero que en aquesta no, perquè hi ha un nivell de compromís elevat. Si passeu aquest primer desert de dir, ostres, no hi ha ningú, la gent no es comprometrà. Si passeu aquest desert, els beneficis són extraordinaris, perquè justament allò que dèieu al principi, que deia el Joan, jo ho poso a l'abast perquè un altre afegeixi una altra imatge, etc. Ostres, les potencialitats són enormes, no? Eva Maria Guasp. Sí, bon dia. Bé, volia donar l'enhorabona en aquesta feinada que estàu fent i allò que volia dir és que a Mallorca, a les illes en general, aquesta xarxa tan gran no la tenim. Cadascú va més com pel seu compte i trob que és una iniciativa a haver de seguir, però més que haver de seguir, mos hi hem d'afegir nosaltres, des d'aquí. Perquè els professors de català, en general, per la meva experiència, trobo que cadascú va molt en el seu redol i crea xarxes que mos fa més grans. És a dir, que moltes gràcies per compartir-ho i pensarem a veure de quina manera hi poden col·laborar el Manco. Jo ho intentaré. Moltes gràcies. Gràcies a tu i esperem les col·laboracions ben aviat. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Maria? Sí, només contestar-li a Eva. No només a les illes, vull dir, la Cercle va néixer precisament perquè ens havíem adonat d'això, que eren molta gent fent coses que estaven molt bé, però cadascú a la seva, no? Cadascú en el seu món,
I ens mancava precisament, clar, si et coneixies en persona, doncs mira, encara, no? Però si no s'escapava i mancava precisament un espai així. Per això va néixer la Cercle com a persones, no? I la idea de didacteca, no? A la Junta sempre hem fet broma, no? Que la didacteca havia de ser com un foro cotxes de l'ensenyament de català com a llengua addicional, segona, no? Precisament perquè la gent se senta, totes les coses terribles de foro cotxes, en bonic, precisament on dialogar, on sentir-se còmode, on compartir, que m'he de tapissar el cotxe, que algú m'ensenya a fer-ho, no? Jo què sé, coses d'aquestes, no? Una altra finalitat, però sí, d'alguna manera això, i crear aquesta comunitat de persones, d'una banda, i després de materials. No es tracta d'afegir-se, vull dir, la xarxa no existeix abans, que havies dit. No tenim aquesta xarxa, és que la xarxa l'estem creant ara. Vull dir que no... És això. Sí, estem fent. t'entenc. Sí, ho entenc. Moltes gràcies. Ara estirem més a prop. Molt bé. No sé si algú més vol dir alguna cosa. O no? Penso que ara només queda això, tancar una mica l'acte, dir que moltes gràcies per haver vingut i esperem que us animeu a col·laborar, a crear aquesta xarxa de què ara parlàvem, perquè realment no existeix i volem que hi sigui per moltes coses. La Joana ara deia també per estalviar-nos temps, perquè a vegades fem coses similars i potser podríem dedicar aquest temps a pensar i a repensar altres activitats. Per tant, esperem les vostres col·laboracions ben aviat i això, que tirin endavant la didacteca i que es vagi nodrint, perquè és el que convé. Moltes gràcies també a tots els que heu volgut parlar i sobretot també a la Teresa Ferriz per tota la feinada que hi ha posat. Gràcies a tothom, de veritat, que entre tots ho farem. Vinga. Molt bé. Vinga. Adéu, una abraçada. Adéu. Adéu, gràcies. Adéu, gràcies. Adéu, nois, que vagi molt bé. Adéu, bon cap de setmana.